Benvinguts i benvingudes a aquest acte, una mica accidentat al principi, però bueno, ja ho tenim solventat tècnicament. Aleshores, aquest acte és l'ha organitzat la CUP des del grup de treball d'energia, que som un conjunt de persones que ja des de fa molt de temps estem treballant sobre el vector, bueno, sobre la problemàtica de l'energia, sobre la problemàtica que, bueno, de la crisi energètica imminent que, doncs, que tindrem i ja s'estan començant a veure els primers efectes, tot i que no se'n parla massa. I aleshores vam considerar que era molt interessant iniciar aquest cicle de xerrades, perquè avui és aquesta xerrada és la inaugural, no? On farem una radiografia de la situació actual de l'energia a nivell mundial, però també a nivell de Catalunya, perquè, clar, Catalunya també forma part d'aquest món, no? I no està aliena a tota aquesta problemàtica. I, d'alguna manera, era la forma de, diguem-ne, d'accelerar el nostre propi debat sobre el tema energètic i la problemàtica energètica. Debat i, sobretot, intentar ja fer propostes concretes, no? Perquè, bueno, s'està parlant des de fa molt de temps sobre aquesta problemàtica. Em sembla que ja la comencem a tenir radiografiada, perdó, des de molts àmbits, i ara es tracta de dir, bé, i ara què fem? Com ho fem i de quina manera? Sense perdre, evidentment, la visió de l'escala gran i aportar-ho a l'escala nacional i a l'escala més petita, que seria, per exemple, la municipal, no? És tot un procés complex i que requereix, doncs, que ens hi posem a treballar de forma, doncs, molt pràctica i molt seriosa. Ho estem fent des de fa temps, però ja concretant. La idea és aquesta, eh? Llavors, per això, avui, la radiografia la farem a partir de tres ponents excel·lents que aquest tema ja fa molts anys que en parlen, l'estudien i fan divulgació d'una manera molt generosa al respecte, perquè realment cal fer divulgació. I la idea és que llavors estigui, comenci en Sergi Salatier, el nostre parlamentari a la CUP, no? Que ens faci una mica una visió des de bueno, des del lloc que representa, des de la política, doncs, bueno, quines són els passos que hem de fer o quines són les problemàtiques que hauríem d'incidir. No? Però bé, bueno, us presento molt breument, jo també estic anant molt ràpida perquè realment el temps se'ns ha tirat a sobre. Aquesta radiografia, aquesta primera xerrada, tindrem tres ponents, en Marcel Coderc, que ens parlarà de la situació del món des de diferents vectors, i una ve en representació, no, en representació, no, és membre del Club de Roma, una institució no governamental on hi ha polítics i científics preocupats en totes aquestes problemàtiques i que ja en el seu moment, que ja, això ja tothom més o menys ja ho deu conèixer, doncs a l'any 1972 aquesta institució va fer el famós informe dels límits del decreixement. Els límits del creixement, no? Perquè bueno, van posar sobre la taula la problemàtica no només de la crisi energètica, sinó la crisi de recursos, la crisi de la producció industrial, fent una mirada global. I al Marcel, doncs, li hem demanat doncs, com estem, no? És a dir, on van fer la radiografia aquests l'any 1972 i ara com estem, no? És enginyer de telecomunicacions, eh? És president de l'Autoritat Catalana de Competència, aquí a Catalunya, i per tant, doncs, bueno, crec que ens podrà fer una primera introducció d'aquesta situació. Després ens parlaran l'Antonio Turiel, és doctor en física teòrica, és científic titular a l'Institut de Ciències del Mar, en el CSIC, i bueno, és un gran divulgador sobre aquesta problemàtica. Des de fa molts anys s'ha doncs, dedicat a fer això, eh? I molts de vosaltres ja el coneixeu. Ens parlarà doncs, sobre la situació de l'energia en el món i espero que tingui temps de fer una petita concreció a nivell de Catalunya. I després el tercer ponent serà l'Emili García Ladona, que també és membre, l'Antonio m'he descuidat, l'Antonio també és membre de l'Observatori de l'Oil Crash, l'Emili també ho és,
I ell és doctor en física i aleshores ens farà aquesta radiografia ja més concretada en els recursos naturals. Va? I aquells recursos naturals que són necessaris per la producció energètica i com això es pot compaginar amb aquest creixement que està tenint, aquest creixement de demanda energètica que està tenint la nostra societat. Ell proposa que, doncs, diguem-ne, que les dues coses encaixen amb bastanta dificultat. Llavors, si us sembla, comencem amb unes paraules per part d'en Sergi Saladier, que ell és geògraf, per tant, també gran coneixedor de la problemàtica, i endavant. Gràcies. Moltes gràcies, Fidela. I a més de ser geògraf, sóc de Vandellòs, que és un poble que mos coneixeu a tot arreu per les nostres famoses avellanes i per les nuclears també. Llavors, el tema de l'energia és una qüestió que, vulgui o no vulgui, la porto cada dia amb mi. Bé, moltes gràcies. Com he dit, m'han dit de fer unes breus paraules per contextualitzar aquestes jornades, que la sessió d'avui és la primera i, per tant, continuaran al llarg dels propers mesos amb noves sessions. Per contextualitzar i introduir dins del debat que estem tenint actualment a nivell del Principat d'abans cap a la construcció d'una futura república, aquelles qüestions relacionades amb l'energia que sovint, o per la nostra breu experiència de moment aquests primers mesos al Parlament, almenys a nivell institucional del que és el Parlament o el Govern, doncs no s'hi presta la suficient atenció ni la suficient importància. I com a CUP considerem que les bases d'aquesta nova futura república catalana s'haurien de bastir sobre qüestions basades en entendre que actualment el món tenim uns reptes molt importants com són, o si no més, el més important podríem dir és aquesta disponibilitat decreixent dels recursos energètics. Una disponibilitat decreixent de recursos energètics que té una sèrie de reptes, dic, no només amb el que afectaria pròpiament a l'energia, és a dir, com abordarem o com hem de començar a abordar qüestions com la il·luminació, la calefacció o la mobilitat, sinó que qüestions energètiques són transversals a d'altres sectors o altres segments de la societat i de l'economia, sense anar més lluny l'alimentació, que és una de les qüestions bàsiques que necessitem per anar funcionant com éssers vius, no? És a dir, si podem prescindir de moltes coses, però de menjar no podem prescindir, no? Perquè si no mengem, ens acabem morint. I bàsicament és això. Els sociòlegs que entenen més d'aquests temes que jo diuen que entre l'ordre i el desordre social hi ha tres dejunis de diferència, no? És a dir, si tenim tres dies sense menjar en una societat, se provoca el caos, no? Perquè si no tenim cobertura de mòbil durant tres dies, doncs ens pot agafar una depressió avui en dia, però no ens morirem. Però si no mengem, sí que som capaços d'assaltar supermercats, de crear, diguéssim, un desordre imminent. I això de l'alimentació ho dic perquè sempre jo explico una qüestió que a mi em va cridar molt l'atenció i jo crec que en aquell moment vaig començar a entendre quina és la problemàtica real que tenim en relació a l'energia, que és l'any 2008, si recordareu quan va haver l'increment dels preus del barril del petroli, que va tindre una translació gairebé directa doncs, en el preu dels combustibles, gasolls, gasolines, etc. Això va provocar una anada a la vaga dels transportistes a nivell de l'estat espanyol, estic parlant, i no sé si va durar dues setmanes o tres setmanes, però, clar, es va interrompre tot el flux, no? Podríem dir sanguini, que fa funcionar tot el sistema, i es va començar a desabastir els grans mercats distribuïdors. En el cas català, no? El principal seria Mercabarna, i es va començar a desabastir Mercabarna i successivament se van començar a desabastir els diferents mercats, supermercats, botigues, etc. Fins al punt, no? que és una qüestió que a mi ja dic, m'ha cridat molt l'atenció, que és que TV3 va obrir un telenotícies amb estanteries buides de supermercat, no? Que era una qüestió que en dues generacions i mitja encara no havíem vist. Vull dir, els nostres pares potser recordaven alguna cosa, però els nostres avis sí que van veure o van patir aquestes penúries, però a la nostra societat això no ho havíem vist. I l'únic producte agrícola per menjar que va arribar aquells dies de vaga a Mercabarna va ser el de l'horta o del parc agrari del Baix Llobregat.
I jo sempre ho explico això el primer dia de classe, quan dono classes a la universitat, perquè els alumnes entenguin on som, no? Com a punt de partida. És a dir, si no som capaços de garantir la sobirania alimentària, que està avui en dia molt lligada també a la sobirania energètica, serem incapaços de fer una societat viable. I és igual si som, acabem sent independents, com no, com el que sigui. Sí? Per tant, com a CUP, en construcció de la República Catalana, però no només en construcció de la República Catalana, sinó anant molt més enllà, pensem que aquesta és una qüestió que s'hi ha de fer front de manera imminent. I ja tanco. I és molt important, i trobo molt oportun, trobem no? molt oportunes aquestes d'iniciar aquest cicle de xerrades, perquè ja ho he dit al començament, a nivell institucional, a nivell del Parlament, això és una qüestió que no es parla. Nosaltres actuem una mica com a mosques colloneres, amb perdó, d'anar en tots els debats que podem, almenys jo sí que ho faig, d'anar introduint aquesta qüestió de la crisi energètica, perquè totes les mesures que estem debatent a nivell de les diferents comissions, per exemple en les que estic jo, agricultura o territori, totes van encaminades d'acord al paradigma que ja hem superat, que hauríem d'haver superat, però que per la majoria de l'arc parlamentari encara no s'ha superat. És a dir, més carreteres, més centres logístics, més agricultura intensiva, més regadius, i clar, dius, no anem bé. El paradigma, malauradament, a nivell institucional continua sent aquest el que està predominant. Per tant, nosaltres, en la mesura i la força que anem tenint, doncs anem introduint aquest debat. Tenim un procés constituent en marxa, o que si més no, ara s'iniciarà tota la part, diguéssim, participativa, que és una de les oportunitats que tindrem per anar introduint aquest element, aquesta discussió sobre el model energètic, sobre el model de mobilitat, sobre el model alimentari, i per tant, iniciar aquestes sessions, aquestes jornades, amb aquest marc, doncs és molt interessant i molt oportú. I sí que és veritat que a nivell municipal, a aquesta escala més de proximitat, com que des de dalt, i les coses sempre han funcionat així, com que des de dalt no es dona resposta a aquestes problemàtiques, des de baix estan començant a sortir diverses iniciatives que intenten fer front a la demanda alimentària, a la demanda energètica, en contraposició amb aquest model, no?, de grans cadenes de distribució alimentària, grans centres productors i grans companyies energètiques, no? Intentar bastir des de baix un teixit molt més atomitzat, un teixit molt més permeable i que doni resposta a aquestes qüestions, diguéssim, bàsiques per a la vida. De moment, segurament, amb uns nivells encara insuficients, però que, si més no, doncs, són aquesta llavor que ja s'ha començat a sembrar, que en alguns llocs ja comença a germinar, oferint uns serveis energètics, uns serveis alimentaris, molt més sostenibles des del punt de vista ambiental, molt més justos des del punt de vista social i molt més eficients des del punt de vista energètic. No? I tant com un exemple del meu poble, que a banda de les nuclears, doncs ara fa un parell d'anys s'ha començat a constituir una cooperativa de serveis energètics basada en biomassa que es gestiona a partir de dels boscos de la zona i que estan oferint al final un producte, bàsicament de calefacció de moment, entre un 40 i un 60% més barat que el gas natural o que el gasoil. I també si els va ocórrer aquesta idea a partir de l'increment del preu del gas, no sé si va ser el febrer del 2012, quan va pujar de cop i volta el preu del gas, doncs la gent allí li fotia, no? Quan tens un munt de llenya, si gastes molta llenya veus que baixa, el dipòsit de gasoil també veus que baixa, però el gas no veus si baixa res perquè és en continu. I van començar a arribar factures molt grans, això va provocar un debat, no?, que fins llavors no s'havia produït, i menys en un poble com Vandellòs, sobre l'energia, no?, el cost de l'energia. Llavors el factor preu, que és aquest factor que sempre s'ha enjugat molt, no?, les companyies, avui en dia el tenen molt limitat, és a dir, no poden contindre uns preus baixos, els preus dels recursos i dels serveis energètics són més alts, i aquí hi ha unes oportunitats de productes de proximitat, doncs començar a oferir tots aquests serveis que, ja dic, tenen tots els avantatges possibles i que això s'ha d'anar veient si donarà per cobrir doncs, tota la demanda que tenim, no? Que en qualsevol cas també s'entén que algun nivell de disminució haurem de fer des del punt de vista del metabolisme global, no? Però sí que amb aquests elements de proximitat pot anar solucionant puntualment aquestes necessitats. Per tant, com més aviat ens hi posem a introduir tot aquest debat, molt millor. I avui jo crec que comptem amb tres ponents de luxe que hem de saber escoltar i hem de saber aprofitar per iniciar, no, amb aquestes jornades que esperem, doncs, que al final comportin un enriquiment, no, d'elements, un enriquiment del debat
amb tot aquest procés que tenim pel davant i aquest gran repte que és construir una futura república catalana basada doncs, en aquest, entendre com funciona el món actualment, sobretot des d'aquest punt de vista energètic. Moltes gràcies. Arrenques tu, Marcel? Sí. Doncs... Vinga. Ah, molt bé, molt bé. D'acord, d'acord. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies per haver-me convidat i per ser aquí tots vosaltres. A veure si... Se'm sent, no? Sí. Bé, el que us parlaré, doncs, és, com ha dit la Fidela, una mica d'un estudi que es va fer als anys 70 i que doncs, es pot considerar que és un estudi pioner en tota la problemàtica de la que estem parlant avui, no? I l'estudi va ser comissionat per el Club de Roma, que també la Fidela era un grup d'intel·lectuals més o menys preocupats pel futur de la humanitat en aquell moment i que consideraven doncs, que en aquell moment, als anys 70, principis dels 70, havia estat l'etapa d'or del capitalisme. Vull dir, les taxes de creixement després de la Segona Guerra Mundial s'havien doncs, reprès, estava creixent el 5, el 6 i el 7% anual, el creixement que avui té Xina, per exemple, i els que es van plantejar, ells es diuen, però això, aquestes taxes de creixement són viables a llarg termini? Vull dir, es podrà seguir creixent d'aquesta manera, no? I és el problema que van plantejar a un grup de científics de l'Institut Tecnològic de Massachusetts, no? I van dir, escolta, per què no estudieu a veure si aquest ritme de creixement doncs, es podrà mantenir, no? I el resultat d'això doncs, va ser aquest informe, el límits del creixement, on, com veurem, doncs, la conclusió d'aquest estudi era que no era viable, que no seria viable continuar doncs, uns altres 100 anys més en aquells ritmes de creixement. Òbviament, ja no hem seguit, perquè avui l'economia mundial, si trobem països com Xina i així, està creixent el 2, potser el 3, algun any, el 1 i pico. Per tant, aquelles taxes de creixement evidentment eren inviables, com s'ha demostrat ara. No? La qüestió que avui ens podem preguntar és si fins i tot les taxes de creixement que tenim avui són més viables o menys. No? Bé, en primer lloc, ja ho ha dit la Fidela, però jo no vinc aquí en nom del Club de Roma, ni molt menys. Jo sóc un membre així... potser un tant atípic, per dir-ho, no? De fet, si penseu que el president del Club de Roma actual és el senyor Isidre Feiner, ja us podreu imaginar que res del que diré farà seu, Vull dir, això és evident, no? Per tant, jo aquí simplement, jo reprenc, jo crec que jo represento la tradició del Club de Roma, jo penso que ell no la representa, però aquí cadascú que actuï com li sembli, no? Bé, com us deia, el plantejament del problema... La presentació està en castellà, però perquè la vaig fer precisament al Club de Roma, a Madrid. El plantejament del problema és que el sistema econòmic, bàsicament, doncs podem agafar com 4 o 5 variables fonamentals o l'evolució de la humanitat. La població està en el centre, el creixement demogràfic era importantíssim, o segueix sent important. Això... Doncs, té a veure amb l'utilització de recursos naturals, com veurem. Un d'ells és l'agricultura, la que deia el Sergi abans, perquè és fonamental per mantenir aquesta població. Evidentment, totes aquestes activitats generen tota mena de pol·lució. I el sistema econòmic el que fa és una inversió en béns de capital doncs perquè l'economia vagi creixent. Per tant, a veure, el que es tractava d'estudiar és la interacció de tots aquests fenòmens, com pot evolucionar a futur. No? Això ho van fer, i aquí no hi entraré en cap detall, ni molt menys, fent servir una metodologia d'enginyers, no? que se'n diu stock and flow, models de... Imagineu-vos una banyera que hi ha un determinat nivell d'aigua, si obrim l'aixeta el nivell d'aigua segueix pujant fins que vessarà, però si obrim un tap... per altra banda, perdrà aigua, no? I, per tant, segons sigui el flux d'entrada i el flux de sortida, això s'estabilitzarà a un determinat nivell. Si el flux d'entrada és més alt que el de sortida, lògicament la banyera doncs, es vessarà. Si el flux de sortida és més gran que el flux d'entrada, la banyera es buidarà.
I només quan els dos fluxos siguin iguals, la banyera podrà mantenir un determinat nivell. Bé, això, en el cas d'una banyera, quan tu analitzes tota aquesta interrelació de variables, població, pol·lució, agricultura, doncs ells van fer un model amb 16 estocs, o sigui, 16 variables d'aquestes, la població és un estoc, la pol·lució és un altre estoc, etc. I tota mena d'interrelacions, és a dir, si puja la població, lògicament, pujarà la producció agrícola, però la producció agrícola necessita energia, l'energia és un recurs natural, i a base del que se'n diuen feedbacks, variables intermitges, doncs, un sistema complex es pot analitzar en principi utilitzant aquestes eines, i és el que van fer ells en aquell moment. Això són simplement tots els llaços de realimentació. La població, doncs la població té una certa tassa de naixements, una certa tassa de morts, això fa que ja afecta la població, afecta a la producció industrial per càpita, perquè s'ha de dividir pel nombre de població, els temes d'educació doncs incideixen sobre la fertilitat i, per tant, sobre la tassa de naixements. Per tant, el tema és complex, no? Perquè ho és. Però no és un model supercomplex, només té 16 variables, però tot i així, evidentment, és prou complex, com perquè es necessiti doncs, fer una anàlisi amb ordinadors, etc. etc. Com podeu veure, la tecnologia en aquell moment era molt, molt primitiva, i els resultats es presentaven amb aquesta mena de gràfiques, que com que no hi havia ni pantalles ni hi havia maneres de pintar coses com tenim ara, doncs es feien amb unes impressores de 135 caràcters i es posaven caràcters i després amb un rotulador es resseguien per veure. No? Aquest és el que en deien, aquest model que van fer, doncs, depenent de diversos paràmetres, doncs, feia diverses previsions. No? Si tu doncs, poses que la taxa d'increment de la població és X, doncs farà una involució. Si la taxa de mortalitat creus que augmentarà o que baixarà, doncs farà una altra evolució. Però tenien ells tenien el que en deien l'estàndard run, o sigui, el que era el conjunt de paràmetres que creien que millor capturava la situació del món en aquell moment. I després tenien variants sobre aquests. I si suposem, per exemple, que els recursos naturals doncs són el doble dels que hem suposat, què passaria? No? I si suposem que la tecnologia avançarà a un ritme superior que hem suposat, què passaria? Es poden fer diferents escenaris. I ells van fer diferents escenaris, que també en veurem algun. Aquest és l'escenari estàndard en el que aquell moment, en el moment en què ells creien. Fixeu-vos que l'eix de baix és l'eix de temps i va des del 1900 fins al 2100. I el que es pot veure és que les coses comencen a espatllar-se, per dir-ho d'alguna manera, doncs a la meitat del segle actual, més o menys. O sigui que tots aquells que diuen que les previsions que va fer el Club de Roma han estat falses, no s'ho han mirat, perquè haurem d'esperar l'any 2100. Si de cas els que siguin aquí el 2100 doncs podran dir si les previsions que es van fer o si els models han funcionat o no. Però en principi, segons aquest estudi, doncs, els problemes començarien a aparèixer cap a mitjans del segle actual. No? I de moment, sembla, com veurem, sembla que no hi ha res que desmenteixi això. Aquest és, com us he dit, evidentment hi ha un pic de població, la gràfica aquesta que es veu el pic més pronunciat és la de població, que segons aquest model doncs, arribaria al seu màxim, assoliria el màxim a mitjans d'aquest segle i a partir d'aquell moment hauria de baixar. La curva de recursos, que és la que comença allà dalt i va baixant, doncs es va baixant. La pol·lució també augmenta, la pol·lució és un terme general, no? En aquell moment potser es pensava que eren les deixalles, els productes que no podien fer. Avui sabem que la pol·lució més important és el diòxid de carboni, no? I per tant, podem associar-ho això en el diòxid de carboni. I que també agafaria un pic al voltant d'ara i començaria a baixar per causes de que la producció industrial cauria, etc etc. No? La pregunta es va fer, escolta, així no hi ha res a fer. No? I es va dir, no, sí, hi ha altres possibilitats. I per tant, llavors ells van fer una... Aquest és un dessemblant, perdoneu, aquest és un dessemblant suposant que els recursos naturals eren el doble dels que havien suposat. Com veieu, tot es desplaça una mica cap a la dreta, però tot i així, diguéssim que la tendència o el final segueixen el mateix, s'arriba un punt i després es cau, no? I en aquest cas, veieu que la curva de la pol·lució es dispara exponencialment i és molt segurament en la situació en la que estem en aquests moments, no? Per tant, fins i tot, suposant que els recursos naturals eren el doble dels que ells en aquell moment havien estimat, doncs el model tornava a dir que tard o d'hora
allò col·lapsaria, no? Però llavors ells en van fer un que en diuen un escenari d'estabilització, és a dir, què es podria fer perquè això no passi, perquè no hi arribi un col·lapse? Bueno, doncs llavors hauríem de reduir les tasses de creixement, així de senzill, no? I llavors amb una sèrie de paràmetres, doncs ells feien, clar, els recursos s'esgoten molt més lentament, com veieu a dalt, la població s'estabilitza, la població també s'estabilitza i per tant aquest podríem dir que és un escenari sostenible. Tenint en compte que sostenible no hi ha res, perquè algun dia s'apagarà el sol, 3.000 milions d'anys o els que siguin, i escolta'm, s'ha acabat, vull dir que sostenible per sempre no hi ha res. Quan parlem de sostenible, suposo jo que estem dient a nivell d'escales de temps de civilitzacions, no? Les civilitzacions doncs, que han durat són centenars, milers d'anys, estem més o menys amb aquest, dir què passarà més enllà d'uns quants milers d'anys és bastant agosarat, no? Però quan, jo crec que com estem parlant de sostenibilitat doncs estem parlant d'això, de què ens hi passarà a les nostres generacions que ens segueixen, les dues o tres o quatre o cinc generacions. En aquest cas, doncs, deien que evidentment reduint les taxes de creixement doncs, no es feia aquest col·lapse, o aquest col·lapse s'anava molt més enllà, fora de l'eix de l'any 2100, per almenys. No? Bé, aquest estudi va ser molt criticat, no? Molt, molt criticat, i fins al punt que avui doncs, gairebé es considera doncs, això, desmentit pels fets. No? I la crítica principal és que, bueno, que això ja ho va dir el Malthus, no? I el Malthus es va equivocar. No? El Malthus ja va dir doncs, que la capacitat de creixement de l'espècie humana era superior a la capacitat de la Terra per proveir subsistència. No? I, per tant, i com que això ja s'ha vist que no és veritat, diuen, per tant, hem seguit creixent i de moment tots seguim menjant, doncs vol dir que això no passarà tampoc. No? El que deia el Club de Roma és, en concret, si les tendències actuals de creixement en població, industrialització, pol·lució, producció d'aliments i esgotament de recursos continuen sense canviar, els límits del creixement d'aquest planeta els arribarem en algun moment en els propers 100 anys. Per tant, això és la conclusió fonamental de l'estudi, no? Que és una conclusió que sembla força assenyada, no? Simplement deien si continuem amb les tendències actuals, no? Bé, això se'l va criticar l'any 1989, doncs va sortir un tio, el Ronald Bailey, aquell, doncs va escriure un llibre, el 1992 un economista de renom, el William Nordhaus, que és el successor del Paul Samuelson, doncs també va escriure un article dient que aquests models no servien per res, i més recentment doncs el Bjørn Lomborg doncs va escriure aquest llibre de l'escèptic, o l'ecologista escèptic, si voleu dir, doncs també criticant que això no tenia cap sentit, tot això, aquests pessimistes, etc etc. Això m'ho passaré. Doncs això, se li va criticar això. El límit del creixement és un neomaltusianisme, i ja es va veure que en Malthus es va equivocar, no? I per tant, això també, aquests també s'han d'haver equivocat. Evidentment, Malthus es va equivocar, no es va equivocar, vull dir, és un fet que tots els processos de vida i totes les espècies humanes es reprodueixen fins que arriben al límit del seu hàbitat. Vull dir, això ho veiem en qualsevol espècie animal. Vull dir, la capacitat, de fet, és un mecanisme de defensa d'una espècie, reproduir-se tot el que pugui, i que els límits l'imposen des de fora. Per tant, això, l'espècie humana, això tampoc deu ser gaire diferent, suposo jo. No? Per tant, és veritat. Per què el Malthus es va equivocar, entre cometes, dient que la Terra no podria alimentar totes les persones? Bueno, doncs es va equivocar perquè en aquell temps doncs no hi havia fertilitzants, no hi havia energia, no hi havia els combustibles fòssils, no els havien trobat, i per tant, amb la situació energètica d'aquell moment, doncs allò no podia tirar. Ara, evidentment, es va trobar els recursos fòssils i van passar de viure de l'energia que podien captar cada dia a viure d'un tresor amagat que ens hem dedicat a malbaratar el més ràpidament possible. Per tant, aquesta crítica crec que no és correcta. És com aquell que diu que jo no em moriré mai, no? Diu, hòstia, com és que no em moriràs mai? Diu, no, jo que sempre que he anat al metge, a mi m'han curat. Per tant, sempre que he anat al metge, em curaran, no? I, tranquil, Vull dir, com que sempre que hem tingut un problema l'hem resolt, sempre que en tindrem el resoldrem i ja està. Vull dir, no, Això són aquests raonaments falaços que deixen, no? El segon, també es va criticar i es va dir, no, aquesta gent va dir que l'any 2000 petaria tot
Bueno, això no és veritat, simplement perquè no es van llegir, l'estudi, no? Perquè l'estudi no deia que l'any 2000 s'esgotaria el petroli ni se faltaria no sé què. Això no és veritat. El que van dir és que abans de final del segle, dels 2100, hi hauria un catacrac. I com que no hem arribat al final del segle, doncs encara tenen temps de no haver-se equivocat, eh? També se li va criticar perquè es va dir que això de fer models amb ordinador és una manera molt fal·laç de fer les coses, no? Bueno, en fi, potser sí, potser no, depèn del model que facis, eh? Vull dir, els economistes estan tips de fer models econòmics i evidentment són un desastre, no? Depèn de qui fa els models, com els fa i per què els fa, no? Això, el fet de fer un model per ordinador no té en principi que desmentir res, no? També es va dir que això, que els models que ells feien servir no consideraven suficientment, doncs, que la tecnologia canviaria molt, no? Que la tecnologia canviaria molt, hi ha aquesta idea també de que la tecnologia ho pot resoldre tot, o gairebé tot, no? Que qualsevol problema que ens plantegem hi ha una solució tecnològica, no? Bé, això és una fe tecnològica, però no va gaire més enllà. Però no és cert que ells no consideressin que hi podria haver-hi, doncs, esdeveniments tecnològics que podien canviar tot allò, sinó també els van considerar, no? Però ara, de matí, repassant això, veia un vídeo a YouTube, que si després tenim temps el podem veure, del Dennis Middle, de l'autor, que diu, nosaltres vam considerar la tecnologia, òbviament, diu, però també hem de considerar, hem de tenir en compte que la tecnologia no és una cosa que surt espontàniament. La tecnologia es desenvolupa perquè hi ha algú que posa els recursos perquè es desenvolupi. I evidentment, avui no estem posant recursos en les qüestions tecnològiques que poden resoldre temes globals. I ell, per exemple, posa un exemple molt senzill. Diu, als Estats Units, diu, la indústria farmacèutica gasta més diners en fer recerca per veure com pot fer créixer cabell en els calbs, que no pas contra el SIDA. Llavors, és que és evident que els desenvolupaments que tenen lloc són aquells en els quals s'hi vessa més recursos, no? I que avui, de la manera que funciona el sistema econòmic, els recursos no es vessen o no es dediquen a resoldre aquests problemes globals, sinó que es dediquen allà on hi ha oportunitats de negoci a curt termini. Bé, llavors, el curiós d'aquest estudi és que va ser criticat per tot l'espectre ideològic, eh? O sigui, des de la dreta més dreta, la crítica fonamental és, ostres, la població mai pot ser un problema. De fills, tants com Déu ens en doni, millor. I tots arriben amb un pas sota el braç, eh? Per tant, escolta, aquests que diuen que això de la població creixerà tant que arribarà a ser un problema, no pot ser això, eh? Aquesta és la crítica més de dreta, no? La crítica dels economistes és òbvia. Aquesta gent critica el creixement econòmic i nosaltres ens dediquem a veure què podem fer perquè es creixi més. Per tant, escolta'm, si aquesta gent té raó, nosaltres ho fem molt malament, no? I per tant, des del món econòmic, també es va criticar això, doncs que el creixement econòmic és fonamental i, de fet, això avui en dia, malauradament, també com deia el Sergi, doncs segueix sent l'objectiu social per excel·lència, eh? Hem de créixer. I si no creixem, tots són problemes, no? I per tant, ara estem fatal perquè només creixem el 0,8 o l'1 i hauríem de créixer el 2 perquè si no puja l'atur, perquè si no sé què. Per tant, evidentment aquest estudi el que fa és posar en dubte o dir que aquest no ha de ser o no pot ser l'objectiu social per excel·lència. I això als economistes doncs, els hi cou, no? Fins i tot els hi cou. Però també va ser criticat per part de l'esquerra, eh? També va ser criticat per part de l'esquerra. I molta esquerra deia que això era un contorberi de les èlits econòmiques, eh? Perquè no sé què, perquè sí, perquè no volien que les classes treballadores assolissin un nivell de vida suficient i tal, igual, no? I jo crec que aquí també n'hem d'aprendre. També deien que, esclar, dir que la població creixerà massa, això és posar la culpa sobre els pobres, no? Perquè normalment les tasses de fertilitat més elevades doncs, són en els sectors socials més desfavorits, no? I per tant, si tu dius, escolta, que el problema de la població pot arribar a ser un problema, doncs voldria que estàs fent això, eh? Per tant, en fi, va rebre crítiques de tots costats, bueno, potser senyal de que deia alguna cosa que tenia sentit, no? Què ha passat en els darrers 40 anys? Bueno, en els darrers 40 anys hi ha hagut almenys tres llibres que han, els mateixos autors, l'any 1992 ja van fer una primera revisió, Beyond the Limits es deia, Més enllà dels límits,
L'any 2004, un dels autors, perquè l'altre ja es va morir, malauradament, la seva dona, doncs va escriure el Limits to Growth, una actualització 30 anys després, i l'any 2011 el professor Hugo Bardi doncs, també va escriure un llibre fent aquesta revisió, diguem-ne, dels límits del creixement. La conclusió més bàsica i elemental de tots tres treballs és que, en fi, l'evolució que hi ha hagut en aquests darrers 40 anys, malauradament, confirma els pitjors presagis de les simulacions. I que un programa amb 16 variables només hagi estat capaç de no predir, però almenys doncs, que el que ha passat en la realitat no s'ha allunyat gaire del que ells consideraven l'escenari estàndard, doncs home, té molt a veure. Té molt a dir, perquè és el que deien l'estudi és, si no fem res, això evolucionarà així. Com que no hem fet res, això ha evolucionat així. És així de senzill, això. I això es pot comprovar, i ara, si voleu, us passo algunes gràfiques que ho comproven, no? Doncs aquí teniu les previsions o les simulacions amb línies de puntets de les variables del model aquest i amb traços més sòlids i més gruixuts, doncs l'evolució que hi ha hagut. En aquest cas fins a l'any 2000, aquesta gràfica. Però veieu que s'acosta doncs, molt, molt i molt al pitjor escenari o l'escenari dolent. Vull dir, no ha fet res, no? I aquí diuen que, bueno, que més o menys això, l'any 2030 seria quan podria començar a haver una davallada de població. No? Altra gent ha fet altres estudis també d'aquest tipus que també confirmen el mateix, no? I no em vull estendre gaire aquí. Aquí es veuen tres escenaris. L'escenari del món estable és el blau, el verd és l'estàndard, el que és l'estàndard, i el vermell és l'optimista tecnològic, per dir-ho d'alguna manera, no? De que la tecnologia resoldrà això. Bé, la corba lila, o els punts liles, doncs són la realitat. I la realitat s'assembla doncs, a món. Tanmateix està fora. Ui. Ara sí que hauré d'accelerar. Que m'estic massa. Bueno, en qualsevol cas, ara veurem, passaré ràpidament tres o quatre gràfiques, perquè veieu que, el que us he dit, doncs que la història dels darrers 30 anys doncs, ha evolucionat molt coincident amb un dels escenaris que ells van preveure, que era l'escenari del business as usual, no? Bé, seguim fent el mateix, però bé, seguim fent el mateix, no? I això és el que ha passat, no? Per tant, aquesta és l'alimentació per càpita, o sigui, la capacitat de producció d'aliments per càpita, l'escenari optimista tecnològic és vermell i se'n va molt amunt, el verd era l'estàndard i el lila és el real, no? Aquesta és la producció industrial per càpita, aquest és, per exemple, els serveis per càpita, en aquest cas posen l'electricitat, també doncs, ha seguit l'estàndard RAN aquest, i aquest és els recursos no renovables, doncs també segueixen la tendència de la corba verda, que era l'estàndard que van fer, no? I aquest és la pol·lució, en aquest cas el diòxid de carboni. I fixeu-vos que el marge d'estimacions de l'IPCC per l'any 2050 doncs està molt coincident amb la corba verda, o la mitjana, la verda, la corba verda, que és el que ells preveien, està en el punt mitjà de les estimacions de l'IPCC per l'any 2050. Bé, quin era el missatge de l'estudi? És molt senzill. La petjada ecològica humana va créixer molt ràpidament entre l'any 1900 i el 1972. La nostra petjada ecològica no pot seguir creixent al mateix ritme 100 anys més a partir del 1972. Vull dir, no pot, simplement no pot. No? És possible, o fins i tot probable, que la nostra petjada ecològica sobrepassi els límits de la sostenibilitat del planeta. Quan ho sobrepassem, quan fem aquest overshoot, aquests límits, la contracció serà inevitable. Vull dir, el que no pot ser, no pot ser, i a més és impossible cada aquell. No? Vull dir, el creixement econòmic il·limitat és impossible en un món físic finit. I per tant, en algun moment, doncs, aquests límits s'imposen i per tant hi ha una contracció. Podem evitar aquest overshoot si fem una política global, deien ells, en aquell moment, que miri cap al futur.
però és important actuar tan aviat com sigui possible, és a dir, el 1975. Com que no hem fet res, doncs ara la feina és una mica més, ens costarà una mica més, no? Perquè ja aquest overshoot segur que ja l'hem assegurat. No? Bé, aquí tenia un que no el passaré ara, però tenia un article del Martin Wolf, que en fi, tampoc és un ecologista desfermat, que escriu en el Financial Times, és l'editor jefe del Financial Times, i ell es pregunta per què, no? O sigui, per què estem on estem i per què, no? I molt ràpidament, bueno, ell diu que això, que les concentracions ja s'han passat de tots els límits, diu, una segona raó és que hi ha una oposició a qualsevol intervenció en el mercat lliure, no? Diu, i això evidentment està motivat per uns interessos econòmics molt estrets, no? Admetre que una economia lliure genera una externalitat o un cost extern enorme és admetre que cal una regulació governamental de l'economia, i això doncs justifica què és el que proposen precisament tots els odiats ecologistes, no? Llavors donar-los la raó, dir, escolta'm, si això ho hem de fer així, Per tant, per molts libertàries i liberals, la mateixa idea, aquesta idea és insuportable, i per tant els és més fàcil negar l'evidència científica i ja està, no? I així segueix. Una tercera raó, en aquell moment, diu, és que la pressió que en aquest moment hi ha per respondre a crisis molt més immediates, doncs fa que l'atenció dels polítics en els països més desenvolupats, doncs, en fi, es dediqui a veure què fem amb la crisi del 2007 o del 2008, perquè hem de sortir no sé què, i ens deixem de banda, doncs, veure què passarà més endavant, no? Una quarta raó de per què no fem res, també diu, és aquesta confiança, que si les coses van malament, la ingenuïtat humana trobarà maneres molt, molt, molt llestes, i ho evitarem. És aquesta confiança en que això, el que us deia, com que la humanitat sempre ha superat els tràfics que s'ha trobat, doncs també les superarà. No? I aquesta confiança, dic, bueno, doncs, per tant, podem anar fent, tranquils. I la quinta és una verdadera complexitat que té arribar a acords globals, no? Com hem vist, de control d'emissions, com hem vist a Kyoto, com hem vist ara i d'altres llocs, no? I per tant, els acords als que s'arriba són més una aparència que no pas una realitat, no? I aquest és el fet. I això ho diu un tio del Financial Times, vull dir, no és que ho digui un... La sexta és una certa indiferència per l'interès de les persones que encara no estan nascudes, no? De dir, escolta'm, jo per què m'he de preocupar del que li passi a les generacions futures? És que han fet alguna cosa per mi? Faran alguna cosa per mi? Per tant, des d'una visió individualista, si voleu, o egoista, si voleu, doncs per què m'he de preocupar que els hi passi, I finalment, diu, molt relacionat, diu, és la necessitat de trobar un balanç entre països rics i països pobres, entre els que hem emès les emissions i els que ara les volen emetre. Quan nosaltres els xinesos els diguem que no han de fer tant de diòxid, et diuen, sí, estupendo, jo en faré menys, però de moment tu ves traient el 80% del que hi ha a l'atmosfera que li has posat tu. Quan tu treguis la teva part, jo tindré una mica més de lloc i podré posar la meva, no? I per tant, tampoc se'ls hi pot... Aquest argument és lògic, no? I diu, i quan més pensem en aquests reptes, més impossible sembla trobar una acció efectiva, no? Diu, el que passarà, diu, és que veurem que les concentracions globals de gasos d'efecte hivernacle aniran augmentant, i si això porta un desastre, doncs ja serà massa tard per evitar-ho. O sigui, no ho acceptarem fins que no sigui arribat. No? Potser és... no sé si aquesta és la conclusió que hauríem d'arribar a un lloc així, però és una possibilitat. No? L'informe del Club de Roma, el Club de Roma ha fet un altre informe, que fa una previsió pels pròxims 40 anys. No? Aquest jo no el conec massa, no el tinc, però no me l'he llegit massa. Però, I aquí, si teniu... Tenim dos o tres minuts per veure un, no? Fora, és igual. Al final, si voleu, si podem entrar un moment a YouTube per sentir el propi Dennis Mido, que és la persona que ho ha fet, no? Ho faríem en el debat, Va, i veurem aquest, Per tant, escolteu, no es tracta de concloure amb una
cosa absolutament pessimista, no? Això del... Aquest potser és el pessimisme de la intel·ligència, no? També sabem que fins davant d'això doncs, podem oposar l'optimisme de la voluntat, no? I que cal fer-ho. En qualsevol cas, és una feina doncs, el qual s'ha de ser molt perseverant, no? I tot i que doncs, és difícil, diguéssim, a nivell individual o fins i tot a nivell col·lectiu, determinades col·lectivitats, doncs, poder canviar aquestes tendències que tenen un abast mundial, doncs home, sempre es pot fer algunes coses amb la direcció correcta, eh? I són les que hauríem de veure. Catalunya sigui independent, i espero que sí, però seguirem vivint en el mateix planeta, no? I aquests problemes no són problemes planetaris, eh? No són problemes d'això, i són problemes d'estructura social i d'objectius socials, eh? Llavors, alguna cosa que es pot fer, eh? Jo a vegades ho he dit, i aquí ho repeteixo, és que podríem fer una llei molt senzilla, eh? Una llei que només té un article, que té una frase només, mira si és senzilla, eh? I diu article 1, la publicitat és delicte d'incitació al consum. Punt. El que foti publicitat a la garjola. Perquè la publicitat és una màquina de creació de necessitats, no? Llavors estem fent just el contrari, no? El que hauríem de fer. Per tant, escolteu, aquí tenim una proposta de no de llei que podem presentar al Parlament de Catalunya, que ens la tombaran, ja estan segurs, però bueno, mira, que la tombin, no? La publicitat és delicte d'incitació al consum. Punt, ja està. Vale? Benvinguen. Enric.